Les festes de Nadal molen mogolló perquè podem menjar dolços i torró. Després cap d'any les corones van al bany i el dia 1 de gener comencem un nou any. Us hem de recordar, parlant de la llibertat, que en aquestes festes hem de pensar en la bondat. Ajudar els demés sense dificultat, amb la finalitat de regalar felicitat. Este és el rap de la classe de quarta, des de set carreixet, entre tots l'hem composat. El començarem en genet per parlar del Max i ara us contarem tot allò que ens han deixat. El valor de la lliga, la fallera, calavera, un ordinador, l'ubongo i sudadera. Un koala gegant, una tassa de Stranger Things, un laboratori de Super Things i per acabar uns patins. En 2020 la pandèmia va arribar i cap de nosaltres l'havia demanat. Amb les mascaretes no podem ni parlar, nosaltres el que volem és poder ja viatjar. La pandèmia ha creat molt confinament, els cons ha provocat molt d'avorriment. Gel i mascareta, els nostres nous amics i la vacuna arriba ja per fi. Tot el món parlava de desinfectar i ara ja pensem que ens hem de vacunar. La vacuna contra el Covid a València ja ha plegat, AstraZeneca va haver-ne faixar directes al teu braç. Contra el COVID, la valencia y la plega. Hasta ser una buena noche, directa al teu brazo.